L'any 2018 hem complert 50 anys de treball en defensa dels drets humans, la pau i la justícia social. La celebració d'aquest aniversari ha estat un moment intens i emotiu de fer memòria de l'activitat en aquest mig segle. També ens ha permès fer més visible la nostra tasca i recollir nous suports. La principal celebració va tenir lloc el 24 de febrer, amb una eucaristia i un dinar de germanor. Vam comptar amb la participació de membres de diverses èpoques de l'entitat i ens va acompanyar l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, els bisbes Sergi Gordo i Joan Enric Vives, així com representants de diferents entitats amigues. Per fer visible la trajectòria de l'entitat, vam elaborar una exposició informativa amb el lema Utopies que no ho són, inaugurada el dia 12 d'abril a la Casa Elizalde de Barcelona. L'exposició ha circulat per molts pobles i ciutats del país, sovint acompanyada de xerrades informatives i han pogut visitar-la més de 3.000 persones. També amb motiu de l'aniversari, vam acollir a finals de setembre la Trobada Europea Anual de Justícia i Pau, amb la participació de delegats i delegades de més de 20 països. Va ser inaugurada en una sessió solemne al Col·legi de l'Advocacia de Barcelona, amb la participació del president de Justícia i Pau d'Europa i bisbe de Luxemburg, Jean-Claude Hollerich, l'arquebisbe de Barcelona, cardenal Joan Josep Omella, i el bisbe acompanyant de l'entitat a Espanya, Sebastià Taltabull, així com del conseller de Territori de la Generalitat, Damià Calvet. El president de Justícia i Pau d'Europa va ser rebut l'endemà pel president de la Generalitat, Joaquim Torra. La trobada, que va tractar el dret a l'aigua, va comptar amb la participació de persones expertes i entitats. Un moment singular va ser una caminada per l'espai natural del Delta del Llobregat, en contemplació de l'aigua com a germana, seguint les paraules de Sant Francesc d'Assís. Acabada la trobada, va tenir lloc l'Assemblea Anual de Justícia i Pau d'Europa, a la Cova de Manresa. Promoció del desenvolupament humà integral. La celebració del nostre aniversari no ens ha impedit, un any més, continuar desenvolupant activitats d'incidència i sensibilització social molt diverses. Sota la inspiració de l'encíclica Laudato Si del Papa Francesc, hem seguit treballant en favor d'un model de desenvolupament econòmic favorable al bé comú i que aturi la devastació mediambiental, que danya especialment als més vulnerables. La campanya Conflict Minerals, per quart any consecutiu, ha denunciat l'impacte nociu de l'extracció de minerals usats per la fabricació de mòbils i aparells electrònics, especialment a la República Democràtica del Congo. Hem volgut contribuir a l'aplicació de normes i recomanacions que garanteixen la responsabilitat de fabricants i importadors i afavorir el consum responsable. Hem donat suport a organitzacions d'aquell país que treballen en la defensa dels drets humans. Hem publicat un quadern per a la solidaritat titulat «La regulació és la solució?». Hem encarregat un informe tècnic que publicarem pròximament sobre l'impacte de l'extracció de minerals a la zona de Lubero. A més, hem impartit nombroses conferències i tallers en escoles i entitats, entre les quals el nou taller interactiu Esclaus del mòbil, vides en joc. Hem continuat també amb el projecte Ecoparròquies, a fi d'acompanyar les comunitats cristianes en el procés de conversió a una ecologia integral. També hem seguit treballant amb altres ONG en favor de l'aprovació d'un tractat internacional de protecció dels drets humans davant l'acció de les grans empreses transnacionals, participant en les trobades organitzades a la ciutat de Ginebra per la campanya internacional Stop a la impunitat de les transnacionals. En la mateixa línia, la Trobada Estatal de Justícia i Pau d'Espanya, a Palència, el mes d'abril, es va ocupar de la situació del medi rural i de la seva importància per tal de garantir un desenvolupament sostenible. Activitats en defensa dels drets humans. La defensa dels drets humans continua com un altre dels eixos centrals del nostre treball. Un any més, el cicle de conferències Els dilluns dels drets humans, organitzat amb altres entitats amigues, és un espai de referència per analitzar situacions greus de vulneració i iniciatives per superar-les, al qual han assistit més de 600 persones al llarg de l'any. Hem seguit participant en iniciatives en defensa dels drets socials bàsics, especialment la Plataforma pel dret a un habitatge digne i la Iniciativa pel dret a un treball decent.
El nostre equip d'incidència ha escrit cartes a les autoritats de diferents països davant de 51 casos d'assassinats, agressions, amenaces, assetjaments o detencions de líders socials i defensors dels drets humans. Alhora, hem denunciat per diferents vies el processament i empresonament de líders socials i polítics catalans i catalanes que atempten greument contra els drets civils i polítics i els principis democràtics. Treball en favor de la pau, la diversitat i la democràcia. Continuem compromesos en la promoció d'una cultura de pau i en favor d'una societat que aculli i integri les persones que arriben fugint de la pobresa, la manca d'oportunitats, la inseguretat o la guerra. Continuem impulsant la plataforma d'entitats cristianes amb els immigrants, formada per una vintena d'organitzacions. Hem impulsat també la xarxa interreligiosa per la pau, que va organitzar una trobada a Barcelona el passat 17 de novembre amb el lema Diversitat religiosa per la pau, amb la participació d'entitats de diferents tradicions religioses i espirituals. Vam publicar un nou quadern per la solidaritat de justícia i pau, elaborat per la Dolors Oller, titulat Contra la ceguesa incòmoda i autosuficient, una mirada crítica a la crisi migratòria i de les persones refugiades. Hem participat també en les activitats del grup de migracions de la FEDE.cat i en la plataforma estatal Migrantes con Derechos. Amb el projecte Refugiades hem ajudat a joves estudiants a desenvolupar reportatges d'entrevista que els han permès conscienciar-se entorn de la realitat de les persones que cerquen refugi. Amb la campanya Teixint xarxes, seguim també el nostre treball d'aproximació a les comunitats islàmiques catalanes per tal de col·laborar en favor de la integració i la pau social. Com cada any, vam celebrar la Jornada Mundial de la Pau i vam difondre el missatge del Papa Francesc. La Trobada Catalana de Justícia i Pau 2018, que va tenir lloc a Manresa el mes de maig, va ser dedicada també a enfortir la cultura de la pau, amb el lema Aturim la guerra, construïm la pau, on es va denunciar el militarisme i el comerç d'armes. Durant la trobada es va realitzar una marxa simbòlica pels carrers de Manresa. Per una justícia restaurativa. Un any més, hem continuat treballant intensament en favor de les persones recluses i la seva reinserció social. El nostre equip de més de 60 persones voluntàries ha realitzat activitats que han beneficiat a unes 600 persones empresonades. Visites periòdiques d'acompanyament, activitats formatives en col·laboració amb les escoles, activitats culturals i mentoria en el procés de sortida en llibertat. Hem actuat a totes les presons de la demarcació de Barcelona. Aquesta és una activitat que va creixent any rere any, cada cop amb més voluntaris i línies d'actuació. Seguim compromesos també en incidir socialment a favor d'un nou model de justícia fonamentat en la prevenció, la protecció de la víctima, la reinserció de l'infractor, la mediació, el perdó i la reconciliació. Amb aquests objectius hem impartit xerrades, escrit articles i intervingut en els mitjans de comunicació. Per acabar, cal destacar altres activitats importants. El mes de novembre es va fer el lliurament del 13è Premi de Periodisme Solidari Joan Gomis, atorgat enguany als periodistes Lucas Font i Júlia Fernández, així com a la revista 21. Al llarg de 2018 hem impartit un total de 77 conferències a petició d'unes 50 institucions, entre centres educatius, parròquies, ajuntaments i altres entitats. Un any més hem treballat en estreta col·laboració amb diferents organitzacions: Cristianisme i Justícia, Grup de Juristes Roda Ventura, Fundació Catalunya Religió, Càritas Diocesana, Associació Araguaia amb el bisbe Pere Casaldàliga, Secretariat de Pastoral Penitenciària, Mans Unides, els moviments de treballadors cristians, la Fundació d'Escoles Parroquials o el Centre de l'As d'Estudis per la Pau, entre d'altres. Tot aquest treball l'han fet, com sempre, en col·laboració amb les comissions de Justícia i Pau de Catalunya, Badalona, Girona, Lleida, la Segarra, Manresa, Tarragona i la Selva del Camp, Maresme, Sabadell, Terrassa i Sant Feliu. Així mateix, hem participat intensament en la Comissió de Justícia i Pau d'Espanya i la Conferència de Comissions de Justícia i Pau d'Europa. També hem participat activament en diferents xarxes i plataformes d'entitats, entre els quals destaquen la FEDE.cat,
Plataforma pel dret a un habitatge digne, Taula d'Infància i l'Adolescència de Catalunya, Taula per la Pau i els Drets Humans a Colòmbia, Finançament Ètic i Solidari, Xarxa Interreligiosa per la Pau, Federació Catalana de Voluntariat Social, Plataforma d'Entitats Cristianes amb els Immigrants i la plataforma Església pel Treball Decent. Gràcies a tots i totes les que ho heu fet possible.